Bueno, Callejón, por lo menos no he encajado ningún gol. Me gusta mucho. Bueno, chicos, hemos arrancado un punto en campo contrario y ya no somos el equipo aspirina. Tienes razón, mister. Ahora somos el media aspirina. Me gusta mucho. Y no encajamos ningún gol jugando con Jordi Amat. Milagro. Miracles, abduccions, titotatinto, tinto, tinto, tinto. Soc Iker Jiménez. I estic en aquest vestidor perquè últimament està envoltat de misteris. Titotatinto, tinto, tinto. Pero bueno, vamos a ver. Iker Jiménez no hablaba en castellano y vos hablas en catalán. Vet aquí el primer misteri. Jo sóc espanyol i parlo català. Vosaltres sou un club català i us dieu espanyol. Esfereïdor, no? Però això no és tot. Teniu un president que sempre diu que marxarà, però misteriosament no ho fa mai. Encara considereu Ivan de la Peña un jugador. Per què? Quin gran enigma. Sou un equip de Barcelona, però jugueu a Cornellà i al Prat al mateix temps. Titotatinto tonto. Mister, ahora sí que empiezo a tener miedo. Però el misteri més gran de tots. Heu fet una primera volta de Champions. I aquesta segona volta és de descens. El bé i el mal. El yin i el yang. El pinxo i el panxo. La ronda de dalt i la ronda litoral. Titotatinto, tinto, tinto. ¡Ay, pero todo esto da mucho yuyu! ¡Pare ya, pare! Oh, Déu meu! Un pentinat de misteri. Però com pot ser que aquesta estructura de pèl es mantingui dreta? Potser perquè utilitzen la tècnica dels egipcis quan construïen les piràmides. Esclar, la tècnica dels extraterrestres. Bueno, vamos a ver, todo esto es muy interesante, pero ¿a qué ha venido aquí exactamente? Estic aquí perquè l'actual situació de l'Espanyol segueix les prediccions que va dir Nostradamus fa 10.000 anys. Si nos trasladamos al capítol 26, tot està aquí. El líder perpetu, la gran torre, l'entrenador fracassat. No pot ser casualitat. ¿Y cómo acabará esto según ¿Y cómo acabará esto? L'Atlètic de Madrid us avançarà i l'Espanyol s'allunyarà d'Europa. Literalment. Venga. No pretenderá que me crea que el estadio entero se va a alejar y... Dios, que estamos despegando.